que aquesta cançó forma part de la banda sonora de la meva vida segons la pàgina web Retrojam. Sí. Retrojam diu que amb aquesta cançó entraves tu per l'escola, el primer dia d'escola, anava caminant al Cuní amb la seva motxileta, sonant Elvis de fons. No, perdona, cartereta de mà. Deien Josep Corella Udete, presente. Presente, efectivament. Doncs amb aquesta era amb la que tu vas fer la primària, diguéssim, era una d'elles. Sí, doncs aleshores ja no hi havia presente perquè eren unes monges. En realitat, Retrojam el que fa és proposar-te'n que és una aplicació que, com tu deies, un servei web, que segur que es convertirà en aplicació, que està connectat a Spotify i que et pot guardar totes aquestes bandes sonores amb llistes de reproducció. El que fa és, per cada part de la teva vida, que ells consideren blog, te'n proposa 24. Aquesta era una d'elles, la de primària. Vols que mirem, per exemple, a secundària, què escoltaves tu? Bé, però és que jo no feia primària i secundària, perdona. Jo vaig fer elemental, batxillerat, revàlida, batxillerat superior, revàlida i preuniversitari. Anem a batxillerat. I universitari. Eres un xico del preu. Si vols, t'ho dic amb Jo vaig ser xico del preu, clar. T'ho dic amb edats. Si vols, també m'he mirat les teves edats perquè segur que al Cuní m'hi trobarà una cosa No, les meves edats a partir de l'any, si poso l'any que vaig néixer, les edats venen correlatives. Dels 12 als 15 anys, que seria la secundària que molta gent entén, sonava això. A veure. De 12 a 15, sí, segurament. I Can Get No Satisfaction. Sí. Aquesta era una de les teves cançons. Si anem una mica més tard... Aquests encara estan vius, Cuní, mira. Sí, això ho cantaven... Gràcies, molt amable. Home! Mira, no calia. Encara pots anar a l'última gira de Satisfaction. Espera, que a la següent no en quedem massa. Saps allò que es diu no et mosseguis mai la llengua, que cauries? Doncs mossega-te-la, sisplau. Vull retransmetre en directe com caus enverinat per tu mateix. Però està bé perquè en King Cole, pobret, i Elvis Presley, segons algunes fonts, no està mort, però segons la biografia real sí. Ja entrem al món de los vivos. Què més tenim? No entrem del tot, perquè el següent no estan tots, diguéssim, entre nosaltres. En el següent seria l'època d'institut, que per tu seria dels 15 a 18 anys. Sí. I era això el que sonava. Sí. Esclar, jo soc Chico Pugna Beatles Rollings. Efectivament. Era el pòster a l'habitació del Cuní, aleshores. Quan era teenager al Cuní tenia aquest pòster. No, a l'habitació no. No hi havia pòster? No, a l'habitació... Va, és igual, ara hauria d'explicar una cosa que no cal. Una batalleta. Bé, i l'última de totes, la universitat, que és l'últim bloc, perquè l'última seria potser ara Mare Portuondo, però la universitat, si ens anéssim a... Mare Portuondo, Mare Portuondo podria haver estat la meva àvia. Però a tu t'agrada molt, ara. Sí, clar. Però clar, perquè és que l'he descoberta de gran. Bé, doncs... Perquè quan jo era petit, la Mare Portuondo... Roberta Flack, Killing Me Softly with His Tongue. Aquesta era la de la universitat. No, aquesta era l'època de Rambà. A veure si ho parlem tot, com s'ha d'explicar. La universitat, no? Els guateques. I aquí comença a Rambà a la universitat i aquí ho fa abans. Tu vas començar abans? A escoltar aquesta cançó, no. Continua, què més? No, ja està. Aquests serien els 5 blocs que aquest servei et proposa. Aquesta edat, si parlem de les cançons de Rambà, Killing Me Softly with His Song, The Long and Winding Road, Angie... Imagina't tot això. Grans estàndards de la història de la música del segle XX. Vaig pillar la millor banda sonora que s'hagi escrit mai. Sí, segur, perquè aquesta és bona. Doncs entens, si et connectes a aquesta pàgina, te'n proposarà 24 de l'època de Rambà. 24 de cada bloc. Llàstima que no està en versió espanyola, no? I facilita tornar a Rambà, també, o no? La pàgina web, vull dir. Si l'escoltes amb algú, potser sí, si no ho tindràs difícil. Una pàgina web que, d'altra banda, es pot sintonitzar, òbviament, o s'hi pot entrar, a través del mòbil. I no només això, si tenim... Amb totes les cançons de la teva vida. Només entres, poses la data de naixement i surt la banda sonora de la teva vida. I si tens instal·lat en el mòbil Spotify, en el moment que li dones al play del primer et diu t'ho passo tot el teu Spotify i t'ho passa tot. Per tant, ja tens 24 de cada època de la teva vida. No et pregunto la teva banda sonora perquè seria... Eros Ramazzotti, quasi. Eros Ramazzotti. La meva sí, home, la vaig sentir, sí. Era època de Rambà. Era la nostra Rambà. Bueno, la nostra, vull dir, de la nostra època. Com em va dir una vegada un directiu de la primera empresa a la que vaig treballar, que era la SER, abans que la SER fos la SER del grup Prisa, és usted insultantemente joven. Encara avui no he acabat d'entendre si va ser un elogi o una premonició.